Bon dia a tots i totes. Jo sóc la Blanca Martínez de Foix, la cap de l'Oficina d'Educació i Promoció Ambiental. En nom de la Gerència de Serveis de Medi Ambient i del Gabinet de Premsa i Comunicació, us donem la benvinguda a la presentació del llibre Solucions basades en la natura. Moltes gràcies a tots i totes per ser aquí. Ens fa molta il·lusió fer-vos aquesta presentació que hem organitzat en tres parts. Una primera part, que serà un diàleg que moderarà la meva companya, la Rosa Quirante, amb els dos autors principals del llibre. Una segona part, on hem convidat a tres ajuntaments que han aplicat tres experiències ben diferents de solucions basades en la natura, que també ens les comentaran. I després, una darrera part, que serà un torn de preguntes i debats que tots i totes podrem participar-hi. Aprofito també per agrair a tant els autors del llibre com els diferents ponents, els representants dels ajuntaments, la seva bona predisposició a participar en aquest acte. La veritat és que ens ho heu posat tot molt fàcil. Moltes gràcies a tots. I, per últim, també comentar-vos que teniu la publicació disponible a la web de la llibreria de la Diputació, que ja us la podeu descarregar en format online. Abans que comencem el webinar en si, deixeu-me que us comenti alguns aspectes més logístics de la presentació. Com veieu, l'esdeveniment s'està retransmetent en directe. Aleshores, amb la finalitat de que es desenvolupi amb la màxima qualitat, us preguem a tots i a totes que mantingueu en silenci els vostres micròfons. També us informem que la sessió serà gravada perquè les persones que no hagin pogut assistir avui doncs la puguin consultar tant a YouTube com a la web de la llibreria. Per tant, si algú no vol que la seva imatge sigui gravada, si us plau, us connecteu a la sessió amb la càmera desactivada. I per acabar, les preguntes als ponents de l'acte es podran fer mitjançant l'eina del chat d'aquest Zoom. Preguem que quan formuleu la pregunta indiqueu si cal a quin ponent va dirigida. I al final de l'acte traslladarem aquestes preguntes als diferents ponents. I ara ja sí, sense més dilació, dono pas al senyor Xesco Gomar, diputat de l'Àrea d'Acció Climàtica, perquè faci la benvinguda oficial a l'acte. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Blanca. Bon dia a tothom. Bon dia a Lisboa. Em sembla que hi ha dos ponents connectats des de Lisboa, així que agraït que estigueu aquí amb nosaltres. La introducció del llibre que presentem avui ens recorda que el passat mes de març un petit virus ens va deixar tancats a casa. De fet, encara ho estem en bona mesura. Aquí i, evidentment, a la resta d'Europa, per desgràcia. Més enllà de l'impacte humà i emocional, la pandèmia ha alterat la percepció que els ciutadans i les ciutadanes tenim de la nostra relació amb la natura. De sobte, ens vam sentir privats del mínim contacte amb el medi natural, ni que fos amb el petit verd dels jardins i dels parcs dels nostres municipis. Vam començar a reconèixer, a la seva justa mesura, l'enorme valor dels pocs retalls de verd que encara trobem a les nostres ciutats. El llibre ens parla de la relació entre la ciutat, la natura i l'espècie humana, però també ens parla del canvi climàtic i d'adaptació, que és una de les línies polítiques prioritàries de la Diputació de Barcelona per l'impuls d'aquesta àrea, de l'àrea d'acció climàtica. El de solucions basades en la natura és un concepte emergent que connecta amb altres vinculats com la renaturalització de les ciutats, el dels serveis ecosistèmics o el d'adaptació al canvi climàtic. Els ponents ens podran il·lustrar al respecte d'aquesta matèria que jo els hi anuncio. Si m'ho permeteu, voldria vincular el concepte amb la idea de recuperació. Recentment, el ple de la Diputació de Barcelona es va adherir a la declaració per una recuperació verda i socialment justa de la xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat. La declaració mostra la voluntat compartida dels nostres municipis que volen incorporar la recuperació verda i a les seves polítiques de reactivació econòmica amb l'Agenda 2030 i els objectius de desenvolupament sostenible com a base. En aquest sentit, la declaració coincideix plenament amb els objectius del Pla d'Actuació del Mandat 2023 de la mateixa Diputació. Naturalment, un dels indicadors d'aquesta recuperació serà el de la salut física i psicològica de les persones i en un altre, l'associat a la crisi ecològica i a l'emergència climàtica. Deixeu-me afegir que el llibre té dos mèrits que animen a la seva lectura. El primer és la introducció en el món de les solucions basades en la natura de la mà d'un equip de recerca punter al món. Ara tindreu l'ocasió de sentir-los. L'altre incentiu és la seva aplicació en l'àmbit municipal, que es concreta en un catàleg de 20 actuacions, solucions basades en la natura, que serà un material molt valuós per als nostres ens locals. N'hi ha molts dels nostres entorns propers i algunes també d'arreu del món.
Avui coneixerem un parell de properes i una altra dels nostres companys de Lisboa, els que saludo. Obrigado, Lisboa. Deixo, doncs, la paraula als experts. Espero que el debat i el llibre ajudin a tothom a fer una millor planificació urbana, especialment en aquests moments tan complicats. Passo, doncs, la paraula a la Rosa Quirante, tècnica de la nostra Gerència de Serveis de Medi Ambient, que moderarà el debat. Moltes gràcies, Rosa, quan vulguis. Moltes gràcies, senyor diputat. Hola, bon dia a tothom. Com ja hem comentat, presentem la publicació de la Diputació de Barcelona. Tenim previst que aquesta presentació tingui una durada aproximadament d'una hora i mitja. I per això ens acompanyen dos dels seus autors, el senyor Lluís Campos i el senyor Francesc Baró, així com representants de tres municipis, el senyor Eduard Temata, del municipi de Lisboa, el senyor Joan Ramon Lucena, de l'Ajuntament de Viladecans, i el senyor Xavier Romero, de l'Ajuntament de Granollers, que ens explicaran les experiències de les solucions basades en la natura implantades en els seus municipis. A tots ells també els hi donem la benvinguda. La Diputació de Barcelona, què vol amb aquesta publicació? Pues, com ja s'ha dit, és oferir una feina, una eina de suport i reflexió per la implantació de les solucions basades en la natura al món local. Està molt enfocada amb experiències en el món local. En aquest sentit, el nucli de la població, de la publicació és un estudi de 20 projectes que el que intentem és exemplificar l'ampli espectre i diversitat d'intervencions de solucions basades en la natura, tant pel que fa al seu àmbit d'actuació, que ja veurem que n'hi ha molts tipus de projectes o d'abast, la seva extensió, també hi ha des de intervencions de pocs metres quadrats fins a grans intervencions, el seu cost, que ens sembla també important, el finançament i la governança, que també ens ha semblat un aspecte destacable. Amb l'estudi d'aquests casos, el que hem fet és un gran esforç per sintetitzar, ordenar aquesta informació perquè la consulta, perquè aquest document ve a ser un catàleg, una consulta sigui àgil i ràpida i que totes les qüestions d'un projecte estiguin totes sintetitzades i es pugui amb un cop d'ull primer situar-nos i saber de què estem parlant. Això com ho hem fet? Doncs ho hem estructurat amb unes fitxes per cada un dels projectes on hi trobareu tots aquests elements que abans he mencionat doncs catalogats. O sigui que amb un cop d'ull, amb uns logos, podem veure si és una actuació que necessita un finançament important, quin de participació hi ha de la població, quina és la governança, etc. Llavors es situa de seguida, o això és el que almenys hem intentat amb els autors, a tindre amb poca lletra i poc espai que tenim, tindre tota la informació condensada. Els exemples també hem volgut triar exemples molt variats perquè bueno, després ja els experts ens explicaran sobre aquest tema, però hi ha exemples des del mur verd d'edificis d'oficines d'Anvers a Bèlgica, el projecte Metre Quadrat per a Papallones d'Edimburg, de Regne Unit, o els refugis climàtics a les escoles a Barcelona. Ja veieu que això és d'una gran amplitud. La publicació, com ja hem dit, és gratuïta, es pot descarregar a la web de la llibreria de la Diputació i també m'agradaria destacar que al ser un format electrònic, això ens ha permès posar molts links i enllaços al llarg de la publicació i a la biografia. Per tant, és una publicació que d'alguna manera t'està obrint portes a aprofundir, si vols aprofundir en el coneixement propi de cada un dels projectes que s'exposen, pots anar més enllà, com també amb tots els aspectes relacionats que es mencionen a la publicació. És a dir, també hem intentat que sigui una porta o una entrada per aprofundir en aquest tema a la gent que estigui interessada. Bé, jo crec que ja és l'hora de que parlin els experts, als quals els faré algunes preguntes i ens faran molt més amena aquesta presentació. A la primera pregunta la dirigeixo al senyor Francesc Baró. Senyor Francesc Baró és doctor en Ciència i Tecnologia Ambiental per la Universitat Autònoma de Barcelona i actualment investigador postdoctoral
a l'ICTA de la Universitat Autònoma de Barcelona. Ha participat en diversos projectes internacionals i nacionals de recerca. En aquest àmbit destaquem els projectes Urbes, Openness, Enable, Naturvation, i és autor de més de 30 publicacions científiques. Bon dia, senyor Baró. Hola, bon dia a tothom. Va. Espero que se'm senti bé. Va. La primera pregunta que li faré és una pregunta obligada, que vostès ja en a la primera part del llibre és la que comencen a discutir, que és que quan normalment parlem d'infraestructures verdes, accions basades en la natura, corredors ecològics, ens podria ajudar a entendre què són les SBN, quins valors diferencials es defineixen, no?, en relació a altres tipus d'intervencions anomenades verdes, perquè de vegades tenim un garbuig, no?, de paraules i és per ubicar i per veure ben bé de què estem parlant en el llibre. Moltes gràcies. Sí, gràcies, Rosa. Sí, realment en els últims anys molts conceptes que han emergit en relació a l'espai verd, als espais verds urbans. El concepte de solucions basades en la natura, que és el principal del llibre, el que expliquem en el llibre, diem que és un concepte paraigües, no? Perquè en el sentit que engloba molts dels conceptes que has comentat, no? D'infraestructura verda, d'adaptació climàtica, a serveis dels ecosistemes. En el llibre incloem les dues principals definicions que s'han proposat per aquest concepte. Una és la de la Unió Internacional per la Conservació de la Natura i l'altra és de la Comissió Europea, que són les dues principals organitzacions internacionals que d'alguna manera estan apostant per la implementació d'aquest concepte a nivell europeu i a nivell mundial. Les dues definicions són bastant similars, les podreu trobar en el llibre, i es basen en la idea de que si conservem, gestionem, restaurem, inclús creem ecosistemes tant naturals com seminaturals d'una manera sostenible, aquests ecosistemes poden contribuir a abordar alguns dels reptes que tenim actualment a la societat, no? En reptes a nivell ambiental, social i també econòmic. I l'enfocament de la Comissió Europea, el que sí que veiem per la definició és que potser centra més en accions de restauració d'ecosistemes i sobretot també té un enfocament molt més bastant urbà, en l'àmbit urbà, i en canvi la definició de la Unió Internacional per la Conservació de la Natura té un enfocament més en clau de paisatge, d'escala de paisatge, i on la conservació de la biodiversitat també té un pes molt important, molt prioritari. Aleshores, jo una mica el que crec per respondre a la pregunta és que una mica el tret diferencial d'aquest concepte, tot i que, com he dit al principi, és un concepte paraigües, és en aquesta idea tan explícita de solució, no? De contribució a un repte de la societat o més d'un repte de la societat, com per exemple en molts casos es posa el tema del canvi climàtic, no? Tot i que ara, bueno, estem amb el tema de la pandèmia, però sempre s'han associat les solucions basades en la natura com també una resposta al canvi climàtic. Moltes gràcies. També li volia preguntar, quan pensàvem en aquesta publicació, teníem una obsessió per buscar referències properes en el territori, perquè sempre, bueno, ens posen exemples llunyans i ens sembla que això ho poden fer els altres i no nosaltres, i en aquest sentit hi vam treballar i vam estar buscant experiències properes. Llavors, amb la seva experiència com a coneixedor i expert internacional, quina és la seva opinió sobre la implantació de projectes duts a terme a Catalunya i a la resta de les comunitats autònomes? Estem en bona direcció, encara ens falta molt, fem coses molt diferents del resta, no sé sí, com ho veu vostè. No, en aquest sentit, com hem comentat al principi, no? El concepte de solucions basades en natura és encara un concepte molt emergent i explícitament com a tal no es troba encara en gaires plans o en gaires estratègies tant a Catalunya com a altres comunitats autònomes, no? Sobretot a nivell de Catalunya i d'Espanya s'utilitza encara molt el concepte d'infraestructura verda que, com he dit abans, està molt relacionat
I, per exemple, a nivell d'Espanya, en principi, pròximament s'aprovarà una estratègia estatal d'infraestructura verda i de connectivitat i de restauració ecològica, que òbviament al final es basa també en aquesta idea de solucions basades en natura. A Catalunya sí que ja es va aprovar el 2017 el Pla d'Infraestructura Verda també de Catalunya, que sí que inclou explícitament la idea o el concepte de solucions basades en la natura com un objectiu operatiu del pla. I el que també sí que hem vist i que de fet està recollit en el llibre, és que a través del catàleg del llibre, és que a Catalunya i en també en molts altres municipis, en moltes altres comunitats autònomes, sí que han trobat molts exemples a nivell municipal de plans, estratègies, de projectes que entrarien dintre aquest marc de solucions basades en la natura. No? I aquí trobaríem, per exemple, des de la famosa Anella Verda de Vitòria, no? Que va permetre que la ciutat fos capital europea, capital verda europea ja fa uns anys, com aquí a Catalunya recentment el projecte Cornellà Natura, que també ha permès a aquest municipi tenir un reconeixement europeu a través del Green Leaf, que és com la capital europea però per municipis més petits, o també molts exemples que estan recollits en el llibre, que més tard veurem, a través, per exemple, la restauració fluvial de Can Cabanyes a Granollers, que després el Xavier ens explicarà, i molts altres. O sigui que jo diria que sí que trobem molts projectes, molts exemples de solucions basades en la naturalesa, tant a Catalunya com a altres comunitats autònomes, que entrarien dintre aquest marc de solucions basades en la naturalesa, tot i que no, potser encara no estan amb aquesta etiqueta, no, d'aquest concepte. D'acord, moltes gràcies, senyor Francesc. Si em permet, faré unes preguntes al coautor del llibre, el senyor Lluís Campos, un dels autors. El senyor Lluís Campos és doctor en Ciència i Tecnologia Ambientals per la Universitat Autònoma de Barcelona. Actualment és consultor investigador ambiental a EN, Environment and Management. És membre de l'equip de projecte Horizon 2020, Naturvation, i també ha publicat en diferents revistes científiques internacionals i nacionals. Bon dia, senyor Lluís Campos. Bon dia a tothom. A tothom. Voldria comentar amb vostè el que fa referència al model de governança, que ha estat un dels aspectes més estudiats en cada exposat de la publicació. I sé que vostè és coneixedor i estudiós d'aquest aspecte. Llavors, de les experiències exposades i d'altres que vostè pugui conèixer, quin paper estan tenint els municipis i quin creu que seria el millor model de governança? En primer lloc, aprofito per dir que les meves aportacions també es basen en el treball d'altres coautors que s'inclouen Filka Sekulova i Antoni Llabrés, que són quatre autors d'aquest llibre. I en relació a la pregunta, hem vist i sabem que els municipis poden tenir un paper molt, molt divers, no? I participen en la majoria de les solucions basades en natura. Puc donar diversos exemples. Per exemple, els municipis participen en l'elaboració de plans i estratègies inicials que possibiliten el foment de solucions basades en natura. Per exemple, en el cas de Barcelona tenim les iniciatives com el Pla Verde i de la Biodiversitat o el Pla Clima, que també possibiliten el desenvolupament de solucions basades en natura. Per exemple, respecte al Pla Clima, en el cas de la nostra guia, el nostre llibre, tenim la solució dels refugis a escoles, refugis climàtics a escoles, no? Que es desenvolupen dins d'aquest marc. I després també hi ha l'exemple de Lisboa, per exemple, dels corredors verds de Lisboa, que també s'implementen dins del pla director municipal. Però aquí el invitat també, Eduard Mata, podrà explicar millor. Però els municipis tenen un paper molt important, sigui a nivell de promoció de les solucions, de finançament, de disponibilitat d'espais i d'altres recursos com materials, fins i tot a realització d'activitats de sensibilització, formació o de seguiment de les solucions. O sigui, els municipis tenen un paper molt, molt important i
i les solucions analitzades intervenen en la majoria de les solucions, no? Doncs és un paper molt important i divers. Respecte al model de governança per garantir l'èxit, hem de començar també de reflectir sobre què parlem quan ens referim a l'èxit, no? Perquè les solucions, com ha dit també el Francesc, poden influir en diversos beneficis. Tenen aquest aspecte multidimensional, no? Doncs una solució pot garantir l'èxit en un aspecte, com pot ser, per exemple, el suport d'activitats recreatives, però també pot influir negativament en altres, no? Doncs hi ha aquest concepte de trade-offs. Doncs un bon model de governança a nivell d'èxit també ha de tenir en compte aquests trade-offs i de promoure sinergies entre els beneficis potencials, no? Però per anar més concretament a la resposta, sobre el model de governança hem vist diversos models i un model que jo diria, no dic que sigui el millor perquè és interessant, és un model de cogovernança d'on els municipis, que és important que estiguin presents, també treballen en la coordinació de les solucions en conjunt amb altres actors, siguin del sector privat, tercer sector, o la ciutadania en general, no? I aquí és un aspecte important perquè aquest model de governança, de cogovernança, també contribueix més a l'èxit quan integra una participació ciutadana des de l'inici en la construcció de les solucions, i per això també hi ha un concepte que es diu model de cogovernança reflexiva, que és a dir que les solucions haurien de tenir una avaluació contínua des de l'inici i durant el seu període, una avaluació contínua del seu seguiment, del seu impacte per part de totes les parts intervinents, no? Doncs jo em quedaria amb aquesta resposta. Em sembla molt interessant i va lligat una mica també amb una pregunta que li volia fer, perquè de vegades fem intervencions i després, al llarg del temps, aquestes intervencions pues, es deterioren o perden l'objectiu o l'objecte per la que es havien fet. Llavors, amb les solucions basades en la natura, m'imagino que el manteniment d'aquestes intervencions és important i pel que vostè acaba de comentar, també moltes vegades deu anar lligat, no?, el grau de participació o com s'ha executat aquesta intervenció. Jo no sé si en l'estudi que vostès tenen i coneixement d'intervencions a diferents llocs, si han vist aquest procés de degradació en molts casos, en pocs, si quin grau de manteniment han tingut aquestes intervencions i segurament va lligat al tema aquest de governança que ha comentat, però no sé, m'agradaria que ens expliqués una mica com ho veu. Sí, hem identificat que hi ha diversos problemes que poden afectar el manteniment de les solucions, no? Hi ha un aspecte molt important que és el tema del finançament, no? Sigui la implementació, però també el finançament en el manteniment, no? Després també, quan hem parlat de cogovernança implica la participació de diversos actors, no? I la cogovernança reflexiva implica que aquests actors s'impliquen de forma contínua en el procés. Doncs, en aquestes solucions és important que hi hagi una estructura d'intervenients implicats, no? Després, en relació a les solucions que hem analitzat, que estan al catàleg, són 20 solucions, un dels aspectes que hem vist que ha influït en què algunes solucions després s'han finalitzat o no han sortit endavant, és l'aspecte dels interessos contraris o conflictius que poden haver-hi, no? I aquí hi ha casos de, per exemple, hortes comunitaris que surten d'iniciativa ciutadana, però que després, al llarg del temps, aquests espais poden ser objecte de visions contràries, per exemple, per part de l'Ajuntament o d'altres actors, no? Doncs aquests interessos contraris
poden determinar el fracàs, diguem, de les solucions, per exemple. Mm. I jo diria això. I després també s'hi ha de dir la pròpia solució, no? Com si el propi disseny i per què s'implementa la solució. No? Hi ha una fragilitat, pot ser, en algunes solucions. Si m'acudeix el cas de la, de les dunes híbrides, que és un exemple que està al catàleg, que és un cas de revegetació de dunes i de regeneració de sistemes dunars a plages de l'àrea metropolitana de Barcelona, que és una iniciativa que també m'interessa molt, però, clar, hi ha iniciatives que després estan subjectes a impactes externs, per exemple, tempestes o esdeveniments extrems que poden afectar molt negativament les solucions, no? I, doncs, les solucions també s'ha de mirar amb aquest aspecte de possible fragilitat, no? Algunes. Moltes gràcies. Jo, per acabar, voldria fer-los una pregunta als dos, al senyor Francesc Baró i a vostè, i com que anem relativament bé de temps, pues, els hi voldria preguntar quins són els reptes de futur o quines eines podrien implantar-se, no sé si legislativa, subvenció, major coneixement tècnic, major participació, no sé. I també els hi voldria dir que si volen afegir, comentar alguna cosa del llibre, que no hem parlat amb aquestes preguntes, doncs també ho poden fer en aquests minuts propers. Gràcies. Gràcies. No sé si vol començar el senyor Lluís. I... Ok, d'acord. Doncs diré alguns reptes futurs perquè per donar espai al Francesc també, però has parlat del tema tècnic i jo crec que és important que hi hagi aquest seguiment de l'impacte de les solucions, no? Dins d'un context que es miri que les solucions basades en natura són una de les solucions, no la solució, no? Pels problemes, no? I a vegades es miren aquestes iniciatives com que poden resoldre tot, i no, a vegades no és així, no? I també cal un bon seguiment tècnic de previ al disseny i al seguiment de les solucions, per veure si realment aquestes solucions estan sent efectives en relació als propòsits que busquen llorar, no? Doncs, i això, hem vist algunes solucions del catàleg que són interessants pel fet que impliquen la participació de entitats del sector acadèmic o altres entitats que són expertes en fer el seguiment de l'impacte a nivell ambiental o social, entre altres. Doncs aquest és un repte de futur, jo crec, de crear aquest seguiment continu. D'acord, moltes gràcies. Tinc més coses a dir, però passo la meva a Francesc. Té un minut. Tenim temps, però... tenim uns minuts més, eh? Però... Senyor Francesc, si vol parlar. No, només per complementar una mica i el que ha comentat el Lluís. Jo crec que potser un dels reptes importants que té el concepte de solucions basades en natura, com una mica llet al principi, aquest tipus de conceptes que de vegades són tan amplis, no? Engloben a la vegada altres conceptes, Si no sabem definir bé què és una solució basada en naturalesa i què no ho és, de vegades perdem una mica el sentit, no? Perquè al final apliquem el concepte a qualsevol intervenció que més o menys tingui una mica de verd a la ciutat i ja diem que és una solució basada en natura, no? Aleshores, crec que en aquest sentit és important que el concepte sigui ampli, perquè és bo que sigui ampli d'alguna manera, però també tenir clar que no és una solució basada en natura, no? I en aquest sentit, crec que, per exemple, fa poc la Unió Internacional per la Conservació de la Natura va presentar, de fet va fa molt poc, crec que va ser el setembre o aquest estiu, va presentar un estàndard global per la verificació, el disseny i la implementació de les solucions basades en natura. Això al web d'aquesta organització es pot trobar, que bàsicament són una sèrie de criteris per dir, bueno, què considerem que és una solució basada en naturalesa i què no. I en aquest sentit, una mica com el que deia el Lluís a la seva intervenció,
Per mi el que és important és que les solucions basades en natura siguin, agafin aquesta idea de multifuncionalitat o de multiobjectiu que també té, per exemple, el concepte d'infraestructura verda, no? Que són elements multifuncionalitats i que no s'han de dissenyar només per abordar un repte concret, sinó que han de permetre abordar diferents reptes, no? De la societat. I per exemple, per mi, implementar, per exemple, una sèrie de... que es fa en molts llocs, no? Una plantació de creixement ràpid perquè volem que capturi molt CO2 i que això contribueixi a la mitigació del canvi climàtic. Per mi, aquest tipus d'acció, si no ve acompanyada, si només es basa simplement en aquest repte concret, per mi no funcionarà, no? Ha de ser una acció que també permeti abordar altres reptes, que tinguin en compte la biodiversitat, que tinguin en compte també l'ús social que es fa d'aquest espai, etc. No? Una mica també el que deia el Lluís, no? Les solucions basades en natura no es pot pretendre que solucionin tots els problemes, sobretot a nivell urbà que tenim. No, no pot ser que diguem, vinga, va, anem a implementar molt arbrat a una ciutat per reduir els nivells de contaminació i així deixem per això que se segueixin emetent emissions de diòxid de nitrogen o de partícules perquè ja ho absorbiran els arbres. No? Això tampoc té gaire sentit. No? En aquest sentit, s'ha de tenir en compte aquest marc. I per últim, també jo crec que el repte important, que també crec que ha comentat el Lluís, és el tema de la participació, el tema de que es vagin en la implementació d'aquestes solucions es vagin en processos inclusius, no? De participació inclusiva. I això sé que és moltes vegades és molt difícil a nivell municipal, que no és fàcil, però crec que s'ha d'intentar perquè si no al final aquest tipus de projectes no acaben funcionant. La població no se'ls fa seus, no veuen els beneficis, sinó que només veuen els problemes associats a aquest tipus d'intervencions, que de vegades, si no s'implementa d'una manera, diguéssim, eficient i tenint en compte el context, poden provocar problemes també, sobretot si venen en aquesta idea de naturalització també, que està molt relacionat. Això ho estem veient en alguns municipis. Aleshores, crec que també és important aquest tema, no? que s'implementin d'una manera inclusiva i sobretot, tenint en compte els diferents reptes de sostenibilitat, tant socials com ambientals com econòmics. Una mica seria aquest el missatge. Moltes gràcies. Els voldria comentar si volien afegir alguna cosa sobre la publicació que no hagi sortit o algun aspecte que hagi trobat a faltar o hi animar els que ens estan escoltant a consultar i a llegir el llibre. En quant a les experiències, a la búsqueda d'experiències i a la recerca internacional, que vostès estan també en un projecte Naturvation, no sé si es vol comentar alguna cosa relacionada amb això. Sí, només volia comentar que em sembla que també ho hem comentat al principi, en el llibre, la publicació, el que fem també és incloure molts enllaços i moltes referències a projectes que s'estan duent a terme, sobretot a nivell europeu, perquè com hem comentat al principi, la Comissió Europea està apostant molt per aquest concepte de solucions basades en naturalesa i en els últims, diria, 4 o 5 anys ha finançat molts projectes del programa Horitzó 2020, que és aquest programa, el programa marc de recerca i innovació a nivell europeu, ha finançat molts projectes, està finançant molts projectes encara, i estan sortint moltíssims recursos, moltes eines per a l'avaluació de les solucions basades en naturalesa, per a la implementació en diferents àmbits, o sigui, tant a nivell, com hem comentat, de finançament, de governança, d'avaluació si tenen efectivitat o no. Tot això, en el llibre, posem enllaços, per exemple, com la plataforma OPLA, per exemple, que és una plataforma, un repositori web online que el que fa és una mica recollir de tots aquests projectes que s'estan donant a terme a nivell europeu, doncs recull tot el que són aquestes eines, no? Aquestes eines que comentava, tant mètodes, com exemples, com catàlegs, com... I això ho podeu trobar en el llibre, també. Lluís, no sé si vols comentar alguna cosa més.
Gràcies, Francesc. No, jo crec que està bé, no? Ara és qüestió de les persones també faci una aventura en el llibre i que miren el llibre, però jo crec que aquests recursos que el Francesc ha dit també són importants de consultar. Jo, per últim, només faci un agraïment a la Diputació també per la invitació i hi ha alguns dels participants que estan que també han facilitat informació per al llibre, no? Gràcies. Moltes gràcies per les seves intervencions. Han estat molt clarificadores i els convido a quedar-se fins al final perquè, com ja hem comentat, poden haver-hi preguntes a través del xat i algunes possiblement puguin anar dirigides a vostès. Ara anem a parlar, a explicar i a parlar tres casos concrets, ajuntaments que ja han implantat projectes i que els tenen ja fa uns quants anys en marxa. Donem la benvinguda al senyor Duarte Mata, arquitecte i paisatgista de la Cambra Municipal de Lisboa, que ens presentarà el projecte Corredor Verde do Monsanto. Buenos días, cuando quiera. Bon dia, molt obrigado. Tive alguma, às vezes, alguma dificuldade em acompanhar-vos. Penso que mesmo assim consigo apanhar melhor o catalão do que vocês vão a compreender o português, mas se calhar vão ter que me pedir para eu falar ainda mais devagar do que estou a falar agora. Vou partilhar então a minha tela. El señor Luis Campos, si en algún momento quiere, nos puede ayudar a con el tema del idioma. Claro, claro que sí. Si hay alguna duda de parte de Duarte o de vosotras, yo estoy aquí disponible. Ahora, son 10 minutos, ¿cierto? 3-5 minutos. Ah, ok. Então tem que ser mesmo muito rápido e depois a informação poderá ficar disponível. El que le pediría, por favor, si hablara despacio, que entonces lo podemos entender mejor. Sim. Si puede hablar despacio. Sou arquiteto paisagista, trabalho no gabinete do Concerral de Clima, Ambiente, Estrutura Verde. Tenho acompanhado os projetos de implementação do Plano Verde de Lisboa nos últimos 10 anos, ao nível da governança, das soluções de base natural e dos serviços de ecossistemas. Estive também ligado à candidatura Lisboa Capital Verde e estou ligado a projetos ligados com soluções de base natural, quer do Horizonte 2020, quer do LIFE. A cidade de Lisboa fez uma alteração do seu plano diretor municipal a partir de 2008. Esta imagem foi uma medida que nós tivemos que implementar em 2008 para conseguir salvaguardar que algumas das áreas mais importantes ecológicas não eram destruídas pelo anterior PDM, o plano diretor municipal, o master plan. E foi construído um novo master plan permitindo a execução de estruturas verdes. Assinalo aqui o corredor verde de Monsanto, que será depois apresentado de forma muito breve. Esta adoção de soluções de base natural permitiu aumentar muito o nível de implementação da estrutura verde, porque, e no que toca, pelo menos, àquilo que é o nosso contexto de cidade do sul da Europa, as soluções de base natural são também, muitas vezes, soluções muito mais baratas, com muito menos custos. E, portanto, do ponto de vista político e da governança, a utilização da natureza na cidade pode ter um custo-benefício muito interessante ao nível da implementação e também ao nível da manutenção. E isto, este gráfico, mostra que estávamos a trabalhar até então com o aumento da estrutura verde na ordem dos 30 hectares por mandato, de 4 anos, e passámos a um valor superior, cerca de 3 vezes superior, com todos estes benefícios que até então não aconteciam. A utilização de corredores verdes, continuidade ecológica
e a estrutura verde a deixar de ser apenas um equipamento de recreação, a passar a ser algo que presta serviços urbanos. A base dos corredores verdes tem esta expressão no mapa da cidade. Ao contrário de Barcelona, Lisboa não é uma área metropolitana com o regime de planeamento, o que é uma grande falha e um atraso de Portugal face a outros países, e nomeadamente com afetação de fundos comunitários. Pese embora, a área metropolitana de Lisboa já vai, de uma forma organizada entre os 18 municípios, conseguindo fazer alguns trabalhos em conjunto, como, por exemplo, na área dos transportes. Mas, ao nível do planeamento urbano, não há coordenação ainda estruturada e organizada entre os diferentes municípios, o que é um grande erro estratégico e que custa muito, porque depois é preciso trabalhar município a município na criação de uma estrutura verde que tem um caráter municipal, mas muitas vezes não articula com os concelhos limítrofes. Duarte, perdona. Sim. Has tocado num tema importante. Toda a gente entendeu isto? De que Lisboa, al contrario de Barcelona, no, el régimen de planeamiento urbano no está consolidado o coordinado a nivel de los municipios del área metropolitana. Esto es un aspecto importante. Perdona interrumpir. No. Gracias. Obrigado. A estrategia de soluciones baseadas na natureza, para além dos corredores verdes, depois ao nível do pormenor, nós temos vários projetos em curso e estamos a trabalhar para contrariar as ondas de calor, que é um problema cada vez mais importante, os episódios de falta de água, a resiliência, a retenção da recarga dos aquíferos. Estamos a conseguir, com estes projetos de estrutura verde, maior inclusão social, substituição de soluções convencionais de estrutura verde por soluções biodiversas, com um enorme caráter social, como, por exemplo, as hortas urbanas. E estamos a promover também a maximização da sustentabilidade financeira destes processos. Porque até então, um parque urbano era visto como despesa, custo de implementação, e muitas vezes, a 3, 4 anos, o custo de manutenção igual ao custo da sua implementação. E com uma estrutura baseada na natureza, nós conseguimos reduzir muito os custos de manutenção e aumentar muito, no fundo, transformar aquilo que era despesa em investimento. Isto é uma das propostas que estamos a implementar, a substituição de relvados, de céspedes, por prados biodiversos, e esta solução está a ser usada também no sul de Espanha, e é uma solução que surgiu da universidade e é uma solução climática muito interessante. Fizemos uma campanha pública para a promover. Ela promove a biodiversidade, não precisa de água e é altamente rica em fixação de carbono e de nitrogênio. Temos promovido plantações de árvores em larga escala, através inclusive de um projeto LIFE, LANGS, que é o nosso projeto clima para as adaptações climáticas, em que estamos a construir manchas muito densas de árvores para reduzir a temperatura e estamos a monitorizar essa evolução. Estamos a substituir a abordagem convencional da drenagem por soluções de base natural, em que utilizamos bacias de retenção para as águas das chuvas e soluções à superfície para retenção e infiltração de águas. Estamos a introduzir parques hortícolas, não como estruturas individuais desfasadas do meio social em que estão envolvidas, mas estamos a utilizá-las para construir parques urbanos. E, portanto, como veem nestas imagens, desenhámos as guidelines para podermos replicar a solução pela cidade inteira. E hoje temos já 22 parques hortícolas, e estamos a caminhar para podermos ter 1000 famílias a cultivar. Isto é um parque urbano
e as pessoas podem passear por aqui ao longo do parque público e conversar com os agricultores que estão, no fundo, a prestar um serviço à comunidade, em vez de termos sempre a mesma solução de parque urbano recreativo. As pessoas participam na construção dos espaços. Temos, inclusive, no âmbito da Capital Verde Europeia 2020, uma exposição que fala das hortas urbanas em Lisboa ao longo do tempo. E este é o último parque hortícola que tem pouco mais do que 3 semanas de funcionamento, em que as pessoas, no primeiro dia, receberam as chaves. Nós fazemos concursos públicos e valorizamos o acesso de quem vive mais perto, mais cerca dos espaços. Utilizámos os corredores verdes para construir a rede de bicicletas, que não existia, só tínhamos 7 quilómetros, e neste momento já estamos a trabalhar num outro âmbito de alargamento, mas os corredores verdes permitiram aumentar, criar utilizadores, passámos de 7 quilómetros para 40, através da estrutura verde. Neste momento, a nossa abordagem já é disputar um espaço rodoviário, como Barcelona tem feito tão bem, e antes de Lisboa, para este assunto. Vou apresentar muito rápido o primeiro corredor verde. Este corredor verde foi só inaugurado em 2012, foi o primeiro. Os parques hortícolas também começaram em 2011, e portanto todo este processo tem cerca de 10 anos. Foi esta valorização da estrutura verde, sobretudo, que teve um grande impacto em Lisboa ser Capital Verde da Europa 2020. Foi esta transformação estratégica daquilo que fazíamos até então e do que temos feito depois disso. É um projeto de 3 milhões de euros e está concluído. Isto é uma das praças centrais da cidade e o Parque Florestal de Monsanto com 1.000 hectares, e a ideia sempre foi a ligação de um ao outro, cerca de 2 quilómetros. Era um espaço extremamente degradado, utilizado para estacionamento, para serviço de tribunal, do tribunal, da universidade, dos bancos, companhias de seguros que trabalham nas redondezas. É uma área com bastante importância ao nível dos serviços. E estacionamento transição... é aparcamento. Desculpe, Duarte. Sim, aparcamento ilegal, desorganizado. Estes projetos foram sendo construídos muito rapidamente em 2009 e inauguração do corredor em 2012. Este é o início do corredor verde, portanto esta vista sobre o rio e sobre a zona central. Quando nos voltamos para trás, foi construída uma ponte e depois toda esta área de prados biodiversos, e incluindo uma parte privada do corredor verde. Todo o percurso é feito também para bicicletas. Imagens da construção, as plantações de árvores todas feitas por sessões de plantação abertas à população, e continuamos a fazer isso, a reforçar este corredor com plantações. Criámos um miradouro, hortas urbanas e um segundo corredor, uma segunda ponte para passar por cima de uma avenida muito grande, que era necessário ultrapassar, portanto o corredor tem 2 pontes, e depois terminámos num parque urbano diferente do normal, porque construímos uma solução diferente baseada na natureza, que foi um campo de cereais que tem estado a funcionar e portanto serve também de alternativa e de passo de contraponto a uma estrutura mais urbana. Deixo esta imagem porque este foi o ideólogo deste corredor verde e da estrutura verde de Lisboa, e que morreu há 2 dias atrás, e portanto presto tributo a Gonçalo Ribeiro Teles, um dos grandes arquitetos paisagistas de Portugal, que ontem foi um dia de luto nacional decretado pelo governo, e este corredor verde não teria sido possível sem ele, porque o defendeu há mais de 40 anos. Muito obrigado. E peço desculpa pelo demorar um pouco mais do que estava previsto. Muchas gracias. Creo que ha sido muy interesante toda su exposición, sobre todo por la relación, ¿no?
de la ciudad, de los espacios periurbanos, de los espacios degradados, toda la integración territorial y esta visión que nos aporta. También yo tuve la suerte de conocer algunos de estos proyectos y visitar Lisboa, y también me consta que tenéis un gran reconocimiento internacional en el mundo del paisajismo y la arquitectura del paisaje. Muchas gracias. Lluís, no sé si vols afegir alguna cosa. No, només que si teniu algun dubte que puc ser útil per traduir alguna cosa que no ha quedat clara. Hi ha un aspecte també que ha dit l'invitat Duart Mata, del tema del... Però jo crec que s'ha entès bé, del cost-benefici de les solucions basades en natura en comparació amb altres solucions. Però bé, ha estat una bona presentació per a mi també, que jo he viscut 12 anys a Catalunya, ara estic a Lisboa, també fa un any, i visc a prop de Monsanto, del Parc Monsanto, i realment és una iniciativa molt interessant. Moltes gràcies. Pues seguidament passem a que ens expliquin una altra experiència, ben diferent, però igual d'interessant, el senyor Joan Ramon Lucena, de l'Ajuntament de Viladecans, que ens explicarà el projecte Be Happy. No sé si el tenim per aquí, ja sí, connectat. Sí, estic d'acord, aquí. D'acord, pues, ja, quan vulguis. Molt bé, és un projecte amb una escala molt diferent. El nostre projecte és un projecte en què ens centrem amb els pol·linitzadors, amb utilitzar els pol·linitzadors i les abelles per tractar de d'explicar una sèrie de coses. Aleshores, el primer, Viladecans, per qui no ho sabeu, bueno, és un municipi del delta del Llobregat, això ho passo molt ràpidament. Des de fa anys treballem amb solucions i amb seguiment de la biodiversitat, fem seguiment d'ocells comuns de Catalunya, també fem el seguiment dels nius d'oronetes cuablanques o de ballesters de la ciutat, fem un seguiment de caixes nius en els parcs de la ciutat. També hem implementat refugis de ratpenats dintre la ciutat i tractar d'explicar a la gent que els ratpenats no són perillosos, sinó que són importants també pel control d'arnes i de mosquits i d'altres insectes. Tenim un parell de CBMS, dels censos de papallones establerts d'aquests que es fan a tota Europa, i utilitzem les abelles per afavorir la biodiversitat a la ciutat i als espais naturals. Aleshores, pensem que les abelles són un bon indicador de la salut de la ciutat. Si hi ha abelles, és un indicador de que dintre la ciutat, perquè nosaltres vèiem que hi havia abelles dintre la ciutat, aleshores volíem utilitzar, si hi ha abelles, és un bon indicador, vol dir que les abelles són molt sensibles, vol dir que si tenim abelles no estem tan malament, i per tant vam començar a utilitzar les abelles, i aleshores vam instal·lar una sèrie de ruscs a la ciutat. L'any 14 vam instal·lar ruscs dintre del municipi, però i aleshores vam començar la legalització d'un rusc urbà, perquè això és una mica més complicat, perquè fins ara la legislació el que fa és que diu que les abelles són perilloses i aleshores posa tota una sèrie de limitacions, de manera que les ciutats són complicades, però després resulta que hi ha moltes ciutats, París, Berlín, Nova York, Londres, on les abelles estan dintre de la ciutat i hi ha apicultura urbana. Per tant, pensem que és compatible
la ciutat i l'alta densitat de persones amb que hi hagin abelles i això no suposi un problema de salut. Vam haver de lluitar perquè això s'entengués, però l'any 2015 vam aconseguir legalitzar un rusc, aquí el veieu a baix, el rusc instal·lat, és sobre una taulada d'un equipament públic, que és una piscina i un teatre, que a l'Àtrium, al centre mateix de la ciutat. Viladecans té 66.000 habitants. És una ciutat també molt densa, amb 3.000 habitants de densitat. I aquest altre és al costat, hi ha el rusc que tenim en el Marratès, que és un parc forestal. Aleshores, per què ens vam nosaltres tirar cap a l'apicultura urbana? Perquè s'ha vist en altres llocs que, de fet, les ciutats tenen unes concentracions més petites de productes fitosanitaris, per tant, no és un lloc dolent per a les abelles. Té un clima més estable que per la illa de calor que fora, per tant, les abelles tenen, poden inclús extendre més temps sense hivernar. Tenim floracions més prolongades, també amb els parcs. I a més, també hi havia un altre aspecte que nosaltres vam apostar per ell, que és que, de fet, nosaltres a Viladecans, com que és una ciutat relativament petita, tenim, de fet, ja abelles dintre, perquè tenim al costat els camps de cirerers de Sant Climent, per tant, i a més el parc agrari del Baix Llobregat, per tant, a Viladecans hi ha ruscos d'abelles. El que passa és que hi ha ruscos d'abelles col·locats a qualsevol lloc, a qualsevol escletxa, a qualsevol forat, que acaben generant problemes, perquè si se't col·loquen les abelles en a la caixa de la persiana exterior de la teva terrassa, doncs acaben generant un problema a la gent. Aleshores, nosaltres el que apostàvem és dir, no, col·loquem els ruscs on nosaltres volem, en els parcs, amb teulades amb seguretat perquè no hi ha edificis pel voltant, de manera que si hi ha ruscs d'abelles, aquestes abelles ja ocupen el territori i, a més, com que són ruscs controlats, nosaltres, quan arriba una certa densitat, ja les anem traient d'aquí, de manera que garantim que les noves reines no aniran a generar problemes pel voltant. Això encara és una idea que no podem dir que sigui el 100% cert. Hem d'acabar de continuar fent mesures i veure si realment abans i després d'aquests anys realment el nombre de ruscos descontrolats que generen problemes a la gent ha disminuït o no. Però el que sí que podem dir és que sembla que no ha augmentat, tot i tenir ruscs dintre de la ciutat. Aleshores, un dels objectius del projecte és utilitzar els pol·linitzadors amb la recerca. Aleshores, nosaltres, amb la UAB, amb la Universitat de Barcelona, amb la Universitat Autònoma de Barcelona, el que hem fet és mesurar el nombre de pol·len amb aquest, com veieu aquí baix, hem posat un estri en el rusc i aleshores aquí és com una sèrie de forats, de manera que quan entren les abelles deixen el pol·len aquí a l'entrada. I aleshores després mesurem, identifiquem aquests grans de pol·len per saber quantes espècies, i aleshores hem creat una palinoteca, hem vist
quina diversitat de pol·len estan utilitzant les abelles a Viladecans. Hem vist que estan utilitzant 27 taxons diferents, la meitat d'ells que produeixen nèctar. Això s'ha fet amb una tesi doctoral del Pau Cardellà que es va presentar l'any passat de l'UAB, on s'utilitzava els rucs de Viladecans i d'altres llocs. I bueno, això ja ens ha donat una idea de quins són les espècies que les abelles estan utilitzant a Viladecans. Veiem que hi ha algunes espècies com els tilers o com les robínies o com els garrofers dels parcs de Viladecans, però hi ha altres com el borrago, les malves, que són de la muntanya. Val? I altres com el zèquium, que és una composta dels parcs de Viladecans. Disculpi, senyor Joan Ramon, ens queda poquet temps. No sé. Sí, passo ràpid. Gràcies. Aleshores, en quant a educació, el programa una altra cosa que hem fet és que hem fet un programa d'educació i sensibilització ambiental utilitzant, fent tallers a les escoles, pels quals en els dos últims cursos han passat gairebé 2.000 alumnes, i tallers també familiars a la jugateca ambiental, on passen també un número important de persones l'any. Tots aquests són tallers utilitzant les abelles i els pol·linitzadors com a eina de sensibilització i educació ambiental. Després també tenim un jardí de papallones on utilitzem el anem a visitar perquè la gent, els alumnes, aprenguin la importància i la connexió entre les flors i les abelles i els insectes pol·linitzadors. La jugateca ambiental, que és l'altra que estàvem explicant. I després l'última cosa que hem obert, l'últim equipament, és la Casa de les Abelles del Marratès, que és un petit equipament, aquí el veieu, 60 metres quadrats, on tenim una petita exposició sobre les abelles i el seu cicle vital, i on tenim un obrador i on fem activitats. Aquí, per exemple, la que té més èxit és que ens disfressem d'apicultors i anem al rus que tenim a 200 metres, i aleshores observem les abelles i recollim bresques i després fem mel. Això ho fem entre el mes de març i el mes d'octubre i té molt d'èxit. Aleshores, tot això és un projecte en el qual anem utilitzant diferents eines per tractar d'utilitzar les abelles i els insectes pol·linitzadors per parlar de la importància justament de mantenir una biodiversitat a les ciutats i que aquesta biodiversitat no és un problema, sinó que forma part de la solució i que a les ciutats ha d'haver-hi biodiversitat. I si les abelles no poden viure, nosaltres tampoc podrem viure. A part que les abelles i els insectes pol·linitzadors formen part d'un dels serveis ecosistèmics més importants, la pol·linització. Sense ella, gran part dels nostres conreus i de l'aliment no funcionaria. Val? Bueno, si a cas jo ho deixaria aquí. Moltes gràcies. Jo crec que aquest és un exemple molt diferent que l'anterior, però té unes virtuts molt importants, jo crec, que és, primer, el seu baix cost, entre cometes, comparat amb intervencions en el territori. Sí. El que parlàvem també dels autors, de la governança, realment, aquest és un projecte on la gent hi participa, s'implica, que em sembla molt interessant, amb una derivada educativa també molt, molt important en aquest projecte, i per mi és un projecte pues, innovador, de proximitat i motivador de que es poden emprendre coses des de la proximitat i des de les eines que tenim. Moltes gràcies. El següent ponent és el senyor Javier Romero, tècnic de Medi Ambient de l'Ajuntament de Granollers, que ens explicarà el projecte dels aiguamolls de Cabanyes. Quan vulguis, Xavier. Hola, bon dia a tots. De l'Ajuntament de Granollers
Estem molt contents i ens fa molta il·lusió presentar el nostre projecte dels aiguamolls de Can Cabanyes, sobretot perquè ha sigut un projecte que hem presentat a molts fòrums estatals i internacionals i la veritat és que hem tingut molt poques ocasions per presentar-lo a nivell més local i regional, com podem fer avui, no? Llavors, parlar de Can Cabanyes és remuntar-se pues, al segle passat, a la dècada dels 90, ¿vale? quan era un espai periurbà completament degradat. Està situat just al sud del municipi, a tocar amb la zona del municipi de Montmeló, i com us comentava, pues, hi havia un alt impacte ambiental, ja fos per infraestructures, per indústria i per diferents activitats, com podien ser pues, un camp de tir al plat, que hi havia en la zona, també es celebrava ja el Rocío, que darrerament s'estava celebrant el fòrum, i sobretot perquè teníem allà situat el que era l'abocador que havia estat en funcionament durant pràcticament tot el segle XX, doncs el principal abocador de la ciutat. Amb aquest panorama, l'Ajuntament va decidir recuperar aquesta zona perquè realment el més negatiu és que ningú de Granollers identificava aquest espai com a part del municipi. O sigui, realment, socialment, era un espai que es vivia d'esquenes i que fins i tot la gent més havia pensat que era un altre terme municipal i no pas el nostre. Llavors, durant els 90, es va començar a formar el que s'ha acabat anomenant el pol ambiental de Can Cabanyes, ja que en aquella dècada es va construir l'estació depuradora d'aigües i també la planta de compostatge. Diguem que tècnicament, seguint una mica les definicions que venen des d'Europa, aquests projectes sí que són d'infraestructura ambiental, però no serien solucions basades en la natura. Darrere més s'està especificant que es considera solució basada en la natura si implica biodiversitat, i clar, aquestes infraestructures no seria el cas, però sí que cap al principi dels anys 2000 l'Ajuntament construeix un sistema d'aiguamolls que seria una solució innovadora. Segurament llavors ningú ho considerava o ho denominava com a solució basada en la natura, però realment és un cas, no? A part d'aquest aiguamoll, que inicialment es va construir com a una infraestructura d'aigua, al final ha tingut un munt de beneficis de cara a la biodiversitat i la recuperació social de tot l'àmbit de Can Cabanyes, que realment són rellevants. Parlant de l'aiguamoll, pues és un aiguamoll de flux superficial, tractament terciari, que va ser dissenyat per la Universitat Politècnica de Catalunya i el seu objectiu és fer una depuració natural de les aigües efluents de la depuradora. Les aigües són tractades de manera convencional per la depuradora de Granollers i es transporten a través d'un pont que creua el riu Congost i arriben a l'aiguamoll de Can Cabanyes, que té més o menys una hectàrea i té una morfologia que està pensada perquè recreï la depuració natural que faria un riu o faria un llac. És a dir, hi ha zones profundes, zones someres, una vegetació helofítica, de canyís, de boga, on a través dels bacteris que tenen a les arrels doncs fan tots els processos de desnitrificació, eliminació de fòsfor, conjuntament amb el tema de la radiació ultraviolada, que a partir del sol doncs, també fa la neteja d'aquestes aigües. No? La veritat que aquest projecte va ser un èxit i ràpidament vam tenir allà un hàbitat ric de biodiversitat. I no només això, sinó que com es van instal·lar canonades al voltant del riu per fer arribar aquestes aigües fins a la ciutat, doncs es va constituir el passeig fluvial, que avui en dia anomenem el parc fluvial del Congost, i com la gent va començar a arribar a Can Cabanyes, doncs va obrir les portes a que es poguessin fer d'altres projectes, també basats en solucions basades en la natura, sobretot de paisatge, recuperació de paisatge i molt, molt de restauració fluvial, amb alguns
temes molt destacats com desengagaments del riu Congos, és a dir, vam eliminar 601 metres de mur de formigó al pas del riu Congos a l'altura de la zona agrícola de Pando. Llavors, després de 20 anys de projecte, en principi un projecte local de recuperació d'aigua i ara un projecte multifuncional, com abans comentava el Francesc, que seria una de les característiques essencials perquè es puguis considerar un projecte com a de solució basada en la natura, doncs, bueno, ens ha entregat tres beneficis, en resum. Un seria la millora de la qualitat de les aigües de la depuradora. A part, penseu que aquestes aigües que arriben a l'aiguamoll, hi ha una molt bona part que són d'ús ambiental i que retornen al riu Congost com a cabal ecològic. Però no només això, sinó que respecte a aigües, ara tenim un nou recurs hídric alternatiu disponible per la ciutat, que és l'aigua regenerada, ja que des de les aigües que surten de l'aiguamoll van a parar a una estació regenerada d'aigua on hi ha un tractament addicional de filtració i desinfecció i es bombegen les aigües cap a la ciutat com a aigua regenerada i s'hi utilitzen per diferents usos municipals. Això es fa amb una xarxa de rec, seria la segona xarxa de rec de la ciutat, que té actualment uns 10 quilòmetres de llargada. O sigui, es permet que l'aigua de Can Cabanyes, al final, regui zones urbanes del centre, sobretot els parcs que estan a tocar del riu. Un segon benefici ha sigut la creació d'un hàbitat de biodiversitat, perquè l'aiguamoll, amb la Pineda pròxima i el riu Congost, han constituït un hotspot de biodiversitat, fins a tal punt que es va incorporar a la xarxa Natura 2000 i els seguiments biològics que s'han anat fent durant els darrers anys realment constaten una recuperació, diria jo, espectacular de la biodiversitat, sempre parlant d'un riu o una zona molt urbana. Penseu que estem al final del que seria la segona corona metropolitana de Barcelona i, per exemple, doncs, tenim del darrer mes aquesta foto de la pesca elèctrica que veieu a la dreta. És un seguiment de peixos fet amb el projecte Life Alnus, on amb un tram de 100 metres a l'altura de Can Cabanyes es van comptabilitzar un total de 5.100 peixos, ¿vale?, dels quals el 90% són d'espècies autòctones, entre elles algunes protegides a nivell europeu, com l'anguila i el bar de muntanya. Per últim, i segurament seria el benefici més important, seria tot el vinculat a la recuperació social, perquè el que va ser un projecte d'aigua que després, mica en mica, va recuperar la biodiversitat, al final ha portat la recuperació social de tota la zona periurbana de Granollers, no? Ho considerem com un projecte d'infraestructura verda, però realment el major èxit ha sigut tenir un corredor social des del centre de la ciutat fins a aquesta zona a l'extrem sud. ¿Vale? Tenim de recomptes que vam fer fa uns quants anys, que segurament avui, amb la pandèmia encara més, segurament sortirien molts més usuaris, però d'aquests recomptes teníem un total de 1.000 usuaris diaris que utilitzaven el passeig fluvial. Per una població com Granollers, que té una població de 60.000, és una proporció molt alta. I realment, entre aquests usuaris, doncs, també hi havia molta gent que fa activitats de descoberta de la natura. De fet, també tenim a Can Cabanyes un centre d'educació ambiental on tant el Museu de Ciències Naturals com el Consorci Besòs Tordera organitzen diferents activitats per explicar, doncs, tot l'ecosistema, tot el projecte de restauració, no? En els seus moments més àlgids vam arribar a tenir 2.000 estudiants a l'any que venien a fer aquestes activitats i realment és la manera de donar continuïtat al projecte. Per acabar, un parell de coses. Una és que el projecte esperem que encara ens doni molts més beneficis perquè la veritat és que tenim previst ampliar els beneficis i hi ha dues naus industrials que estan situades just al nord de la llacuna actual
i les relocalitzem en una altra zona industrial. ¿Vale? D'aquesta manera aconseguim augmentar la zona verda de Can Cabanyes, que nosaltres la gestionem com a espai natural periurbà, doncs la incrementarem amb 7 hectàrees més i es farà un nou aiguamoll d'una hectàrea i mitja. Aquest ja també molt més dissenyat pel tema de la biodiversitat i fins i tot amb passarel·les que facilitin que els usuaris puguin fer les seves activitats allà. I tanco, agraïm molt al Lluís i al Francesc de que hagin inclòs en el catàleg de la publicació l'exemple de Can Cabanyes, que ha sigut un honor per nosaltres. Moltes gràcies i endavant, Rosa. Moltes gràcies, Xavier. Com tu has dit, jo crec que és de destacar, no?, la potencialitat que poden tindre alguns d'aquests projectes, i en el vostre cas ha sigut claríssima, per les teves explicacions, i que ha servit com un projecte motor per anar molt més enllà del que inicialment es plantejava. Em sembla que també és una experiència interessant a valorar aquesta potencialitat. Moltes gràcies per la teva participació. Seguidament ja seria el torn, perquè se'ns està ja el temps tirant a sobre, seria el torn de si hi ha hagut preguntes en el chat, que els meus companys ho estan mirant i és els que intervendran ara. No sé si Gonçal o Blanca. Sí. Hola, bon dia a tothom. Us recordem això, que si teniu alguna pregunta la podeu posar al chat. Jo, de moment, una cosa que ha surat tant en les intervencions d'en Francesc com d'en Lluís com dels tres ponents, y lo comento en castellano también porque también un poco va para Eduard Chamata, ha aparecido mucho, yo creo que aquí veníamos todos con la idea de soluciones basadas en la natura, con un concepto muy, muy de estructura verde. Ha quedado claro que el tema de gobernanza es fundamental. Y ha aparecido en todas las ponencias, yo creo, este tema de la gobernanza. Entonces, la pregunta sería, ¿cómo explicamos, los municipios han explicado algo ya de esto, cómo explicamos a la gente, a la población, a la ciudadanía, pero también a las autoridades que las soluciones basadas en la naturaleza tienen más funciones? Ha quedado claro ahora que tienen una función de ocio, una función estética, una función paisajística, pero también una función ambiental. ¿Cómo explicamos a la ciudadanía y también a las autoridades de los municipios todo eso? No sé si Lluís, Duarte, que está en una ciudad también grande y lo han tenido que poner muy en práctica, ¿tenéis algún comentario al respecto? Ese es el gran desafío, ¿no es? Porque no nuestro clima, en Barcelona es igual, as soluções baseadas na natureza implicam viver com os problemas e os constrangimentos que essa natureza tem, porque as pessoas muitas vezes consideram que as soluções baseadas na natureza são espaços verdes de segunda categoria e queixam-se de que se tratam de soluções preguiçosas, diria. Soluções pouco urbanas, e essa é que é a questão. Se as pessoas, o grande desafio é exatamente conseguir mostrar que ter o campo e ter a natureza na cidade faz sentido. Há 20 anos atrás isto não se conseguia fazer em Lisboa, não se podia ter hortas urbanas em Lisboa, era motivo de riso. As bicicletas não podiam andar na cidade porque eram coisas para usar nas férias. Não era uma solução urbana. Lembro-me de ir a Barcelona e não havia bicicletas em Lisboa, já havia em Barcelona, e eu achar isso muito moderno, uma coisa muito interessante e uma ideia fantástica. Portanto, isto vamos ter que aprender uns com os outros. Do ponto de vista político, o facto das soluções de base natural serem mais inclusivas, podemos ter hortas urbanas, podemos ter as pessoas a usufruir da biodiversidade e a tirar prazer disso, estético e não só, poder ser mais, menos dispendioso, são ótimos exemplos. Depois há um conjunto de situações, de soluções de base natural que são invisíveis aos olhos das pessoas.
e que se calhar têm que ser invisíveis. Não podem, nós não podemos ter uma solução baseada na natureza, na drenagem, que não permita a utilização do parque urbano. Quando chove, tem que ser funcional. Portanto, as coisas também têm os seus limites. Mas é possível juntar. No caso de Lisboa, nós aproveitámos muito o ano da Capital Verde, ser Capital Verde da Europa, para fazer promoção destes temas, nomeadamente exposições, congressos, exemplos, filmes, publicações de todos os níveis, a internet muito forte a mostrar que estas soluções são interessantes. Sim, Gonçalo e Eduardo, se me permitem, eu não mais afagir que... Que és dit, com explicar aquestes coses, no? I jo, clar, jo com investigador, consultor tècnic, diguem, moltes vegades, i vosaltres també moltes vegades, parlem del marc de serveis ecosistèmics, no? I a vegades aquest marc té conceptes que no són a vegades fàcils d'explicar, no? Doncs jo crec que per diferents públics cal veure com traduir aquests conceptes en un llenguatge més propera. Una broma aquí, ahir he estat mirant un vídeo de com una experta explica blockchain, el concepte, per a nens, per a gent d'institut, per a universitaris experts. Doncs també està bé veure com explicar els diferents conceptes per a diferents públics, etats, etc. No? Jo crec que aquí està la part important. I moltes de les solucions que hem vist tenen activitats de sensibilització, siguin formatives, no? O de divulgació d'informació, però també de participació en el terreny, com el cas que hem vist de Viladecans, de Be Happy, o de les plantacions al Corredor Verd de Lisboa, també, entre altres. Sí, hi ha altra qüestió, una altra qüestió interessant, l'ha comentat també el doctor Baró, i és l'equilibri entre, per dir-ho breument i d'una manera tosca, el verd urbà i el verd en el medi natural, que serien una mica les dues definicions dels serveis basats en la natura de la UICN i de la Comissió Europea. Sobretot en aquests temps de la Covid, el diputat també ha fet referència a l'impacte que ha tingut la Covid i la percepció del verd diferent que hem tingut des de febrer de 2020 fins ara, en el sentit que abans l'arquetip era sortir al verd al medi natural i en canvi cada vegada s'està imposant més la idea del verd també en el medi urbà, tant des del punt de vista del lleure i de l'oci i de les funcions sistèmiques del verd urbà, com fins i tot des de la biodiversitat. Aleshores, sempre és l'equilibri aquest entre el medi natural i el verd en ciutat. I preguntaria al doctor Baró, bueno, quina és la percepció? Si realment jo crec que la tendència política ha de ser una mica començar a valorar molt més el verd de ciutat i en part també per evitar l'impacte humà en el medi natural o buscar aquest equilibri, si més no. Sí, no, és un bon debat aquest. Com he comentat al principi, el marc de les solucions basades en natura no només abarca, diguéssim, l'àmbit urbà, sinó que té la idea, és un concepte que abarca qualsevol escala, no? Escala també del medi natural o el medi rural. Però sí que és veritat que sobretot en l'enfocament de la Comissió Europea que he comentat, sí que hi ha una gran... s'està utilitzant molt en l'àmbit de les ciutats, no? De com molt relacionat amb aquesta idea de naturalització de les ciutats, d'incorporar aquesta idea d'un verd més funcional en les ciutats. Jo diria que a nivell urbà aquesta idea de les solucions basades en natura el que ha de permetre és fer-les bàsicament més habitables, no? Comentaves al principi, abans,
el tema de com convencem, no, a les autoritats i a la població en general que aquestes solucions tenen, bueno, són precisament solucions, no, que tenen aspectes positius. Jo crec que una idea és sobretot ressaltar aquests beneficis en el llenguatge que sigui més útil en cada cas, no? Si en els polítics o els prenedors de decisió els és útil veure que una acció d'aquest tipus, una solució, una intervenció d'aquest tipus té un cost-benefici més important que una acció més basada, una solució més basada en models tradicionals d'enginyeria, no? Jo crec que és un llenguatge potser econòmic que pot ser útil en aquest tipus de diguéssim, de context, no? de polítics o de prendre decisió. En el cas de la població, jo crec que també és molt útil el llenguatge de la salut, no? Sobretot ara també en relació a la pandèmia, no? Que tot, hi ha molta evidència científica de que l'estar en contacte amb la natura a nivell urbà, amb la natura urbana, té uns beneficis, uns beneficis que al final es traslladen, aquests serveis que dèiem, serveis dels ecosistemes o tal, al final es traslladen amb uns beneficis de salut de la població, no? Tant a nivell de salut física com a nivell de salut mental, etc. I tot això, si cada cop la població va creant consciència d'aquests beneficis i no tant del tema més, o sigui, que s'ha vist més tradicionalment, no, a les ciutats, que és, jo què sé, el tema de les al·lèrgies, el tema de quan de que pot semblar que la naturalització, per exemple, ha sortit una mica a Barcelona també, que aquest enfoc més funcional, més de naturalització, provoca problemes de que no s'està fent un manteniment. Jo crec que això és bàsicament perquè falta aquest discurs de dir, vale, però també hi ha tots aquests beneficis a nivell d'adaptació al canvi climàtic, a nivell de salut, que s'han de subratllar també, no? Jo crec que és una mica el repte que hi ha en aquest sentit, no? D'on posar la balança tant la part positiva com negativa. I en el que tu comentaves també de la relació entre medi més urbà i natural, crec que sí, que aquesta aposta per naturalitzar les ciutats d'alguna manera pot, bueno, això és una mica la meva opinió, però d'alguna manera sí que pot fer que hi hagi que hi hagi menys pressió en un futur en els espais naturals protegits, no? I tots hem vist ara en les últimes setmanes, no, que la gent sortia en massa cap al Montseny, sortia en massa cap a espais protegits, perquè al final Barcelona és una ciutat molt compacta, que en molts barris hi ha una manca d'espai verd evident, no? I la gent té aquesta necessitat, no, de respirar aire lliure, respirar natura, i jo crec que si d'alguna manera les ciutats, el cas de Collserola és claríssim, no? Jo que visc molt a prop de Collserola, és brutal la quantitat de gent els caps de setmana i entre setmana que hi ha allà, i també és un espai protegit, no? O sigui que al final jo crec que aquesta idea de portar la natura també dintre les ciutats ha de permetre que hi hagi una pressió menor sobre espais potser més, més fràgils en aquests sentits, i que no poden tenir aquesta pressió tan gran per part de la població. No sé si he respost una mica la pregunta. Sí, jo crec que sí. Finalment, perquè jo crec que el temps està una mica, estem ja al límit. Simplement un comentari per acabar. Heu comentat molts de vosaltres, habéis comentat molts de vosaltres que el coste de la infraestructura verde o de les solucions verdes és menor, és més barat que les infraestructures grises. Jo no sé si este puede ser un argumento también para convencer especialmente a las autoridades, también a los ciudadanos, porque al final somos los que pagamos los impuestos. Bueno, no sé, a nivel de las ponencias que habéis hecho desde los municipios, desde los ayuntamientos, si tenéis algo que comentar. Sí que se comentó en la anterior crisis, a raíz de la proliferación de huertos urbanos y huertos sociales, el tema precisamente este, de que las infraestructuras verdes son más económicas que las infraestructuras grises y amb uns millors resultats. Gonçal, jo, si vols, vull explicar un exemple de cost-eficiència d'intervencions, no? El riu Congost, a la que surt de la ciutat, ja troba una zona on tenim un marge que és agrícola, i l'altre marge que és industrial, no? En el seu moment,
l'Ajuntament va decidir el mur de formigó que s'havia fet als anys 70, que sobretot en el marge agrícola era una estructura que, de falsa sensació de seguretat hidràulica, pues, el vam retirar. En realitat està una mica integrat per sota, però bueno, visualment què vam aconseguir? Vam aconseguir una connexió, perquè tenim ara un marge vegetat, que clar, és molt bo el que seria la biodiversitat, perquè tenim connectivitat transversal, i a la vegada, paisatgísticament, per tots els passejants, per tota la gent que va en bicicleta, pel passeig fluvial, té tota la visual del que seria el riu, la zona d'aigua, la zona vegetada, que és una imatge molt diferent si caminem per l'altra banda, que on tenim el riu que està tocada al polígon, ja perdem una mica de qualitat passagística, però també al caminar per aquell camí, tu el que veus és el mur de formigó que fa 1,20 m i no veus el riu de darrere. ¿Vale? Doncs l'actuació aquesta de la retirada de 600 metres va costar el mateix que quan amb una crescuda van caure 25 metres del mur de formigó i es va tornar a fer el mur de formigó més profund. ¿Vale? Si estem dient de que el cost de 600 metres d'una solució basada en la natura que dona un munt de funcions ecosistèmiques i socials, ¿vale?, és el mateix 600 metres que 25 per una solució dura, ¿vale?, que no té ni el gaudí del passejant ni tampoc la connectivitat de la fauna. Que en aquell cas és veritat que la connectivitat no tindria sentit perquè aniria cap a un polígon. No? Però seria un exemple de cost eficiència d'actuacions. Bueno, crec que, com deia aquell, no sé falta dir nada més. Torno la paraula a Rosa i per acomiadar finalment la presentació. Gràcies a tots. Bueno, pues, només dius a tots els assistents moltes gràcies per haver assistit a aquesta presentació. Esperem que us hagi sigut útil i sobretot pues, que us impulsi o a tindre iniciatives o ajudar a tindre iniciatives en els municipis on esteu d'aquest tipus. També donar les gràcies i felicitar tots els ponents. Crec que ha sigut molt enriquidores totes les aportacions. Han hagut de molts tipus, de moltes mides, de moltes maneres i això pues, ens enriqueix molt a tots. Moltes gràcies i despedir-me d'aquesta sessió. Només un apunt, Rosa. Sí. Margarita Parés de Barcelona, de l'Ajuntament de Barcelona, ens comenta que seria molt interessant compartir informació sobre el cost del manteniment a part del cost de la inversió. Semblaria que alguna gestió s'abrateix i altres encareix. Crec que seria molt important per a gestors tenir aquesta informació. Bueno, és un comentari que fa i jo crec que és... bueno, sí. De totes maneres, les ponències estaran enregistrades. A qualsevol que li interessi algun contacte, tot i que els deveu tenir tots, però bueno, estem a disposició. Sí. Només comentar... només comentar que aquest interès també l'hem tingut a l'hora de fer la publicació, que hem volgut posar costos d'inversió i de manteniment. Els autors ho podran explicar millor. És difícil obtenir aquestes dades, les d'inversions sí, però de manteniments no. I a la publicació l'únic que hem pogut avançar és una valoració qualitativa. Hem agrupat per costos, ni tal, baix o molt alt o molt baix. Però estic absolutament d'acord que tot això pues, ha de portar a l'avaluació econòmica i nosaltres ens hem aproximat en la mida que hem pogut i amb l'abast d'aquest treball a abordar aquest tema, però penso que té... A veure, com a exemple, nosaltres no ho estem acabant de... Encara estem acabant de fer, però, per exemple, nosaltres a l'apicultor tenim una empresa d'apicultura urbana que els diferents ruscos que tenim fa el manteniment i d'aquí obtenim una mel que és el regal institucional que fa Viladecans. Viladecans ara, quan ve algú, no regalem un pin o un rellotge, sinó que els hi regalem mel de la nostra. Nosaltres aquest apicultor que hem de tenir ens costa 7.000 euros l'any
El que no, no hem acabat d'establir és quan ens estalviem de retirada de ruscos que abans havíem de retirar de l'espai públic o, o inclús d'espais privats que havia de retirar la gent, quin impacte té. El cost de la Casa de les Abelles, de les activitats que fem cada diumenge, més les activitats a les escoles, ens costa 20.000 euros l'any. Però, clar, això és educació ambiental, també. No només és... sinó que és educació ambiental que té unes altres funcions. O sigui, part de l'educació ambiental l'hem de redirigir cap a aquest àmbit que pensem que és més interessant d'observar i d'aprendre a conèixer el valor del teu entorn i de la biodiversitat dintre la ciutat. I només una petita cosa molt curta, quan el Gonçal ha parlat de distingir verd urbà, la importància del verd urbà respecte al verd de la natura, jo crec que hi ha uns conceptes molt interessants, el concepte de piràmide de la piràmide de la natura, en el qual és important les diferents escales. I és molt important una cosa que hem abandonat els últims 50 anys, que era la natura i la importància d'un verd funcional dintre de les ciutats. Perquè si no ens passa el que ens està passant ara, que col·lapsem el Montseny o col·lapsem Collserola perquè la gent necessita un grau de natura, aleshores anem a l'espai natural protegit, però a fer una cosa que no cal, que en part no cal, que podríem fer-la si el verd de la ciutat complís aquesta funció. Per tant, hauria de ser un verd amb una diferent estructura, amb una certa extensió, que pogués complir aquesta funció. Però per això la importància de que hem de tenir diferents graus de verd que compleixin aquesta funció importantíssima que necessitem nosaltres de contacte també amb la natura. Res més. Si us sembla, donem per finalitzada la sessió, que ja estem fora d'hora. Moltes gràcies a tothom i fins la propera. Moltes adeu. Gràcies. Salut. Adeu. Salut. Muito obrigado. Moltes gràcies. Adeu, moltes gràcies. Adeu.